es va realitzar una prova experimental per tal d'avaluar la selectivitat a la captura en viu d'ocells fringíl·lids amb vesc a la Catalunya central. Les conclusions de l'estudi experimental són que, d'acord amb les dades recopilades, el mètode del vesc té un alt percentatge de selectivitat respecte d'altres espècies d'ocells, però la selectivitat entre les 4 espècies es redueix oscil·lant entre el 8,5 en el verdum i el 38,7 en el pinsà. Per tant, no és un mètode selectiu i, per tant, no pot ser utilitzada i autoritzada.